jo el que aconsellaria és que es vinguin a veure, perquè nosaltres tenim molta capacitat de veure quines són les necessitats que tenen i intentar ajudar-los en tots els camps. Bé, jo li diria que no en dubtés, que la unió fa la força, evidentment que entre tots és més fàcil arribar a nous mercats. El mercat català, evidentment, doncs cadascú ho té més fàcil, però quan vols trencar fronteres, realment la unió d'Indescat ens aporta aquest valor afegit, aquesta força. Que participi en les activitats que es fan obertes, en les quals ja és una oportunitat que no sent part d'Indescat, conèixer i interactuar amb les empreses per veure que realment és una oportunitat per ells per poder créixer i per poder innovar. Doncs que no perdi més temps, que s'integri en aquesta gran xarxa que cada vegada som més en aquest sector. T'aporta valor afegit, t'aporta coneixement, t'aporta també serveis i sobretot t'aporta aquesta part d'innovació, de motivació i de creixement. La relación inversión-beneficio pues es muy positiva. Nos interesa que sume. Una camiseta es sector textil, pero sector textil deportivo. Unas bambas es sector calzado, pero es sector calzado deportivo. El turismo activo és turismo, però és turismo en torno al deport. El clúster s'està convertint en el referent de la indústria de l'esport a Catalunya. Per fi està reixint un projecte i crec que és Indescat. És a dir, per tant, jo crec que totes les empreses de l'esport haurien d'estar vinculades a Indescat.